Recursos per a emprenedors. La red PAE és el punt d'atenció a l'emprenedor, integrat en el CIRCE. El seu objectiu és facilitar la creació de noves empreses, amb la missió d'iniciar tràmits administratius de constitució de l'empresa, serveis d'informació i assessorament. El viver d'empreses va destinat a totes aquelles persones promotores d'un projecte de creació d'empresa o empreses creades com a màxim en els últims 2 anys. Tindran prioritat els projectes d'empreses de servei de base tecnològica, nova economia TIC, empreses participades en el 50% per joves menors de 35 anys, emprenedors declarats amb un grau de discapacitat mínim de 33% o col·lectius desfavorits, empreses o autònoms d'activitats que potencien i promocionen les nostres arrels, cultura o societat, emprenedors que impulsen el cooperativisme i projectes que pel seu interès puguen afavorir en un futur la creació d'ocupació local. Tindreu a la vostra disposició despatxos al centre polivalent. Per fer ús dels recursos del Centre Europeu d'Empreses Innovadores de València, ens hem de crear un perfil a la web. Enregistrar-se és gratuït i a més de poder fer ús del perfil individual, si encara no tenim la nostra empresa, també podrem en un moment posterior crear el perfil d'empresa a través del qual es podran publicar articles d'interès, els nostres productes o serveis, promocions. Recursos: Pla d'empresa online, guies d'activitats empresarials i ferramenta Vic. El Pla d'empresa online ens oferta una ferramenta en línia per desenvolupar el pla d'empresa d'una manera dirigida. Podem accedir i modificar el que hem escrit tantes vegades com siga necessari. A més, es pot descarregar el PDF per si hem de presentar-lo. Guies d'activitats empresarials. Ens ofereix aquest recurs perquè els projectes d'emprenedors tinguin una guia per poder redactar el seu propi pla d'empresa. Trobarem diversos sectors tractats de la manera més àmplia possible. I per últim, la ferramenta Vic es tracta d'una manera més gràfica i visual per treballar la nostra idea de negoci. Pla express de formació online en comerç electrònic. En aquesta web podrem accedir a formacions sobre com treballar la nostra tenda electrònica mitjançant experiències reals i motivadores. També trobarem masterclass sobre màrqueting digital. Haurem d'entrar a la web, clicar sobre formulari de sol·licitud, començar, comprovar si compleixes amb els requisits i accedir al compliment de dades. Per últim, el BBVA ens aporta vídeos TED per a emprenedors.